Molt bé, doncs molt agraïts per la vostra assistència. Avui us anem a parlar d'un tema, que és el tema de l'energia nuclear. El passat dia 22 de juliol vam tenir l'últim ple en què es va presentar una moció en què es va produir un debat sobre el tema nuclear. La preocupació de Solidaritat era veure com des del govern es rentava les mans de la possibilitat d'exigir un control, com jo penso que qualsevol govern responsable faria, sobre les nostres centrals nuclears. Tothom sap que la Unió Europea ha anunciat la seva voluntat de fer uns stress tests a les centrals nuclears europees i que això és un procés que encara no s'ha portat a terme amb les nostres centrals nuclears, la qual cosa no ha estat un obstacle per tal que la classe política, el govern espanyol i el govern català hagin donat llum verda a la continuïtat d'aquestes centrals nuclears sense comptar amb aquests vitals informes, la qual cosa que creiem que és d'una irresponsabilitat molt gran. És més, en els últims dies el conseller Mena ha parlat de l'allargament de les centrals nuclears catalanes fins l'any 2030. La qual cosa, pensem que és d'una temeritat important anunciar aquesta mena d'allargament amb unes centrals nuclears que ja han tingut tota la problemàtica que se sap que han tingut i que, doncs, evidentment tindrà també les seves conseqüències. També recordar que el ministre Sebastián també en els últims dies ha declarat que Espanya sin escó no podria tirar endavant, la qual cosa ens sembla als membres de la coalició de Solidaritat també unes declaracions molt irresponsables, perquè tothom té al cap tots aquests llargs moments dels últims anys en què Escó no ha funcionat o ha estat aturat i, en canvi, la indústria, les llars de Catalunya han funcionat amb tota normalitat. La raó de la roda de premsa d'avui, lògicament, és una seqüela de l'incident de Marcula de l'altre dia a Occitània, l'accident que s'hi va produir. Jo penso que abans de donar pas amb dos experts que ens donaran la seva opinió sobre aquest accident i sobre les seves conseqüències i conseqüències pel que fa al nostre país, crec que és molt important també des de Solidaritat de contradir, de denunciar el fet que això s'ha intentat vendre com un accident merament industrial, quan tothom sap que això és un accident que s'ha produït dins d'un complex nuclear on la presència militar i l'estratègia militar és molt important. Per tant, malgrat no haver estat un accident especialment greu, pensem que és especialment greu el marc on s'ha produït, la reacció dels mitjans de comunicació i allò que ha denunciat repetidament el moviment ecologista del país francès, que és la tremenda manca de transparència sobre aquest i altres instal·lacions nuclears en el país francès. També els meus companys és evident que s'endinsaran força més en el tema, però jo voldria dir que l'accident que ha passat a Occitània no és un accident aïllat des del punt de vista de Catalunya, en primer lloc perquè, com s'ha significat molt bé, és un accident que s'ha produït a pocs centenars de quilòmetres i tothom sap que els possibles efectes contaminants d'un accident produït a poca distància serien catastròfiques per qualsevol nació. I un segon punt i últim punt, abans de passar la paraula a en Pep Puig, voldria dir-vos que l'associació en Catalunya també és molt important en quant el complex de Marcula és receptora neta de residus de Vandellòs i no només en l'últim període, sinó des del mateix principi de l'activitat a Vandellòs. Per tant, estem parlant d'una vinculació molt important
el qual no podem obviar. I sense més, passaria la paraula al professor Pep Puig, professor de l'Autònoma de Barcelona i membre del grup de científics i tècnics per un futur no nuclear. Bon dia, gràcies, Toni. Jo em centraré en dos aspectes. El primer, amb l'accident que hi ha hagut aquesta setmana, aquest començament de setmana a Marcula, en el complex militar de Marcula, on si per alguna cosa es caracteritza aquest complex és perquè la separació entre el que és nuclear civil i nuclear militar pràcticament no existeix. Allà hi ha instal·lacions estrictament militars que comparteixen el mateix entorn amb altres plantes que diuen que només estan al servei de la nuclear civil. L'accident va ocórrer el dilluns quan a la fàbrica Centraco, que és el centre de tractament i condicionament de residus, deixets en francès, de baixa i mitjana activitat, va explotar un forn de fusió, una foneria de metalls activats, és a dir, metalls que són procedents d'instal·lacions nuclears que s'han contaminat i que han de ser tractats com residus radioactius. Llavors això ho fonien i a més aquesta fàbrica té alhora una incineradora d'altres tipus de materials que incineren, també contaminants radioactivament degut al funcionament de centrals nuclears i d'instal·lacions de tot el cicle nuclear. Aquesta fàbrica està situada a la comuna del Codolet i és propietat d'una societat que es diu Socodei, que és del grup EDF, Electricité de France, que és la societat pel condicionament de residus i efluents industrials. Dona 200 llocs de treball pel cap baix i té un volum d'activitat d'uns 70 milions d'euros l'any. Que és una instal·lació nuclear, només es comprova anant a la pàgina web d'aquesta instal·lació, on es pot veure les autoritzacions que té per alliberar en funcionament normal quantitats de radioactivitat en forma de gasos i en forma de líquids. Per exemple, té autorització per alliberar 6.000 gigabecquerels de triti radioactiu, 1.250 gigabecquerels de carboni 14, de iode 129, 1 gigabecquerel, etc., i diferents quantitats de radiació alfa, beta i gamma. Això pel que fa a residus gasosos i per residus líquids, per exemple, per triti té 2.000 gigabecquerels autoritzats per emetre. No vol dir que sempre els emeti, però és el límit que té posat. Per tant, si està autoritzada a emetre radioactivitat, és que és una instal·lació del cicle del combustible nuclear. Per tant, no es pot dir que sigui una instal·lació purament industrial. A part d'aquesta instal·lació de Centraco, a Marcul hi ha altres instal·lacions, hi ha instal·lacions del cicle del combustible nuclear i fins i tot hi ha instal·lacions del Comissariat de l'Energia Atòmica francès de temes estrictament militars. Hi ha també el reactor Fènix, el reactor reproductor Fènix, que va ser el prototipus del superfènix que després es va tancar, i és on van molts residus procedents de centrals nuclears, és a dir, combustible cremat de centrals nuclears, combustible irradiat, que va allà perquè se n'extregui el plutoni que s'ha format mentre ha estat en el reactor. Tant és així que el combustible de Vandellòs 1, mentre Vandellòs 1 va funcionar, des de finals dels 60 fins al final de la seva vida útil, periòdicament enviava el combustible que es anava traient del reactor, s'enviava a França a través dels famosos trens que creuaven primerament pel mig de Barcelona i que després se'ls va fer aquella línia que va de Papiol a Mollet, que molts anys només va funcionar per això, simplement per aquest tren. Aleshores, Marcula és una instal·lació militar també, perquè és on separen el plutoni per la Force de Frappe francesa i, per tant, mostra ben bé la veritat, la cara real de la indústria nuclear, on la separació de civil en militar és impossible de definir, perquè una cosa i l'altra estan íntimament interrelacionades. Us deia allò de Vandellòs perquè, i amb això enllaço amb tot el tema nuclear de casa nostra, els residus del reprocessament del combustible de Vandellòs 1, és a dir, una vegada extret el plutoni han quedat uns residus, aquests residus continuen estant a França,
esperant que puguin tornar algun dia a l'estat espanyol, així ho deia el contracte, i mentre no arribin a l'estat espanyol es paguen unes fiances bastants de milers d'euros diaris en concepte d'emmagatzematge, fiances que seran retornades en el moment que el combustible torni aquí. I, és clar, si la resta de centrals nuclears que hi ha a casa nostra, Vandellòs 2, Escó 1 i Escó 2, s'allarguen com pretén tant el govern espanyol com el govern català fins al 2030, hauran superat amb molt la vida de disseny d'aquests reactors. La vida de disseny d'aquests reactors és 30 anys, no més. Es van dissenyar per funcionar 30 anys i ara ja es diu que seran 40 i, a més, hi ha qui irresponsablement els vol allargar fins a 60 anys. Allargar tot aquest període de funcionament només té una única explicació, i és que les empreses propietàries d'aquestes instal·lacions, per la situació com es conforma el preu de mercat i els costos de generació, doncs s'embutxaquen diàriament per les nuclears de Catalunya 1 milió d'euros cada dia de beneficis nets. Vol dir que si s'allarga el funcionament fins al 2030 podrien embutxacar-se, així el que se'n diu beneficis caiguts del cel, més de 25.000 milions d'euros. Fer un regal d'aquests a costa de la seguretat i de la salut dels nostres conciutadans considerem que és bastant escandalós. I amb això acabaria jo la meva intervenció. Ara, tot seguit, parlarà el president d'Alternativa Verda als Verds, en Santiago Vilanova. Bon dia a tothom. Bé, no sé si saben que el dia 24 tindrà lloc al Futbol Club Barcelona una assemblea de compromissaris per decidir si es continua o no l'esponsorització de la Qatar Foundation del Barça. Direu, això a què ve? Doncs sí, ve amb el següent. Nosaltres, com a antinuclears, hem de denunciar que l'Emirat de Qatar, a través del holding Qatar Holding, vinculat a la Fundació Qatar, ha adquirit el 6,16% de les accions de la companyia elèctrica Iberdrola, que té la propietat del 15% de les accions d'Escó 2 i el 28% de les accions de Vandellòs 2. El Qatar Holding està clarament vinculat a aquesta fundació i, per tant, si el govern espanyol i el govern català donen suport a allargar el període de vida d'aquestes centrals fins al 2030, aquesta quantitat que el Josep Puig us ha explicat, aquests 26.000 milions d'euros, pel cap baix, doncs aniran directament a la part proporcional a aquesta fundació. O sigui que nosaltres denunciem aquesta fundació per la seva ja clarament vinculació amb la nuclearització de Catalunya i també per tota una sèrie d'implicacions antiecològiques que aquesta fundació té a través de les col·laboracions que aquesta fundació manté amb empreses petroleres com Shell, com Total, com ExxonMobil, responsables de veritables catàstrofes de marees negres, fuites, destrucció de boscos tropicals, enverinament de rius a països del tercer món, especialment al continent africà. I per aquesta raó, simplement, voldríem fer una crida als socis i simpatitzants del Barça perquè el dia 24 vagi en contra l'esponsorització d'aquesta fundació. I, per altra part, ens trobem amb una monarquia, diguéssim, absolutista, que no respecta els drets humans. Considerem que és un escàndol que el nostre club històric, emblemàtic, que sempre s'ha destacat pel seu progressisme i catalanisme, doncs per tots els països del tercer món la samarreta del Barça porti el nom d'aquesta fundació. A part que considerem que una qüestió tan important, el president del Barça i la Junta actual havia d'haver-ho consultat a entitats cíviques abans de fer l'acord, abans que es gravés a la samarreta el nom de la Fundació Qatar. Doncs considerem que per la projecció que té el Barça internacional en aquest món tan global, doncs es havia d'haver fet un referèndum cívic, unes consultes cíviques per veure si era èticament adient aquesta sponsorització. Nosaltres tenim aquí tota una sèrie de punts relacionats amb la Fundació Qatar i amb el Holding Qatar, relacionat en temes de destrucció ecològica per un cantó i de models de creixement de la pròpia capital de Doha, de projectes de ciutats faraòniques, diguéssim, a nivell per càpita
és el país del món amb més pol·lució de gasos d'efecte hivernacle, etc. O sigui, és totalment un model de desenvolupament insostenible que no és cap exemple per a les futures generacions. Res més. Doncs, per raons de temps, donarem per acabada la roda. Moltes gràcies per la vostra assistència.